Avancem neix amb el propòsit d'unificar forces i ideologies d'esquerres. Així ho van anunciar en el seu acte de presentació. Venim, i de fet es pot veure els resultats a les últimes eleccions i a les anteriors, que els vots sumats de totes les forces d'esquerres són majoritaris, però qui realment governa és la dreta. Es presenten en tres eixos que vertebren el seu projecte. El primer d'ells, de caire social, vetllar pel benestar de les persones. El segon es centra en la regeneració política, apostant per canvis de processos democràtics i més participació ciutadana. Cal canviar una mica els processos d'aquesta democràcia, ser molt més participatiu, tot s'ha de portar, tot fer consultes, preguntar, no pot ser que la gent voti cada 4 anys i després ens n'oblidem. Finalment, el tercer objectiu és centrar-se només en Cardedeu i no deixar-se dur per discursos que asseguren que criden l'atenció dels mitjans però no tenen incidència en el dia a dia de les persones. Benjamí Tous, membre d'Avancem, va abandonar la seva militància al Partit Socialista aquest mateix mes de gener. La federació d'aquest partit no va permetre que PSC es pogués presentar conjuntament amb Avancem. Vam anar a parlar amb federació i els vam comentar que estàvem treballant doncs, per unificar forces d'esquerres i en un principi doncs, que no hi hauria problema en presentar-nos a PSC i Avancem conjuntament. Al cap d'un mes o 2 mesos ens van dir que no, que si volíem havíem d'anar amb el PSC únicament. Doncs clar, quan tens membre de dues organitzacions i de cop et fan triar, doncs hem tindre que decidir, i com que ideològicament ens sentíem molt més identificats amb els principis d'Avancem, i a més sempre hi ha el fet de la intransigència aquesta maquinària partidista, no? que et tira una mica enrere, doncs vam sortir del PSC.